Bueno, la veritat és que és diumenge, són les 10:30, demà tinc 2 exàmens. Vaya experiència, la setmana passada va ser una mica estressant i he decidit que la pròxima setmana no serà estressant, pot ser una mica estressant, però em dedicaré més temps a mi mateixa i així no serà tan estressant. I res, ja està, això és tot per ara. Continuem. Pito, gorgori, pinto, mira qué guay. Es súper chulo. La veritat és que no sé si es nota, però és que avui estem animats, vale? Estic supercontent, o sigui, avui ha fet solet, està el poble maco, no maquíssim, amb el solet al novembre. La gent de Ponent és la cosa més apreciable del món, o sigui, almenys estic parlant per tothom. Sí, però qui no vol el sol? Qui no vol un solet allò que toca la cara, t'escalfe? Magnífic! Oh, 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Veieu quin solet més maco que fa avui. Un cel blau, un solet. Fantasia, mirador hasta les muntanyes. Fantasia. Mira, quina hora, és que no marxa la hora, no. Bueno, avui he fet 2 exàmens, però bé. Però fa boira. Venim de 2 dies de sol. Jo havia estat molt bé amb el sol, tot i que la boira, sincerament,
no em molesta, de fet m'agrada bastant, però quan he d'estar fent feina a casa i tal, llegint, és un bon ambient. El que no és un bon ambient és que a les 7 de la nit i a les 6 de la nit sigui fosc, perquè sincerament motiva menys zero. Bueno, ara he parat d'estudiar una mica i m'he posat aquí. Em fa gràcia perquè estic com aquesta senyora amb aquesta alfombra, però jo he posat estrella perquè sol té com fibra i em taca els pantalons. No me has llamado en 2 semanas, pero y ni te has molestado. Todo lo que sea, de ti lo que sale en las redes, escribo tu nombre. Otra vez vas a perder el avión, otra vez soy un imbécil esperando a su hombre. ¿Cómo quieres que te quiera si no estás aquí? Adéu, nens, que avui tornem a tenir sol, que amazing. M'encanta,